El que volem fer és, d'alguna manera, donar relleu als actes que celebrarem. L'agrupació sardanista, conjuntament amb l'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta, érem conscients de la necessitat de celebrar aquests 50 anys. 50 anys de l'agrupació sardanista són molts anys. Ha plogut molt des del 1970 i ens semblava que s'havia de celebrar com mereixia aquesta efemèride, que per nosaltres i com a Ajuntament és molt important. I el que volíem destacar d'entrada és el corpúscul, les persones que van fer possible aquell any 1970 que naixés l'agrupació sardanista Sant Julià. L'any 1970 hem de destacar que hi va haver un grup de vilatortines, i ho hem de dir de vilatortines perquè era així un grup exclusivament femení, que va tenir la iniciativa de crear l'agrupació sardanista i que no ho va fer, no ho van fer per elles i prou, sinó que ho van fer pel poble. I ho van fer amb vocació de que la sardana es visqués a Sant Julià en forma d'entitat. I en aquest sentit, doncs, recordar la Maria Soler, que ens acompanya, la tinc al meu costat, la Concepció Vilamala, la Vicenta Soler, com aquest grup, i també hi havien la Maria Carme Vilamala, l'Angelina Vilamala i la Montserrat Font. Un grup de 7 dones, 1970, la seva afició de ballar sardanes les porta a fundar l'agrupació sardanista. D'alguna manera o altra, doncs, varen encomanar aquella afició que tenien elles a tot el poble. Van ser uns anys difícils, recordo que elles explicaven de que havien de fer, primerament per poder aguantar-se una entitat, doncs, fer socis i passar casa per casa mensualment a cobrar la quota, d'entre altres. Assabentats o sent conscient d'aquest aniversari, l'Ajuntament també hi ha volgut col·laborar d'alguna manera o altra, com ho hem fet amb altres projectes, com amb els 425 anys de les Caramelles o els 35 anys de la colla de geganters. Aquesta col·laboració que s'ha teixit amb complicitat, doncs, ens ha donat fruit a un petit comitè format per Ajuntament i per l'agrupació sardanista, en la qual, doncs, hem fet propostes per celebrar tot un any, el 2020, dedicat a la sardana. Podríem dir que l'any 2020 a Sant Julià és l'any de la sardana. Tot aquest programa que hem treballat, doncs, hi ha diverses activitats, hi ha ballades de sardanes, hi ha concerts, recuperen els cursets de sardanes, i també una altra cosa que llavors en Jaume ja ens acabarà d'explicar, molt important, i és que coincidint amb els 50 anys, doncs hem pogut, podrem gaudir, o se'ns ha concedit l'edició 14 de la Plec Comarcal d'Osona, en col·laboració amb el Consell Comarcal i el grup que organitzador de la Plec. Només dir-vos que una de les coses que m'agradaria destacar d'aquests 50 anys és que no seran efímers, sinó que tindran un element perdurable, que serà la construcció d'una estela, un petit monument dedicat a la sardana Sant Julià de Vilatorta. Estem parlant d'una vintena d'actes al cap de l'any, o sigui, pràcticament el doble del que venia fent l'agrupació sardanista, i bueno, fent un resum ràpid, us diria que són una audició que es va fer per Sant Julià, que aquesta va ser el gener, 4 audicions d'hivern que s'estan fent encara ara en el pavelló, i que aquesta setmana, justament el dia 8, tenim la principal de la Bisbal, 2 audicions prèvies al plec comarcal, el juliol, el dia 4, i la plec comarcal que es celebra el dia 5, tradicionalment és el primer diumenge de juliol cada any. Fem una altra plec, que és la de Pus l'Agulla, que aquest és tradicional, el fem fa molts anys. Després, a nivell de concerts, no, en solíem fer un, aquest any ens hem passat una mica i en farem 4. Per tant, hi haurà la plec, el concert amb la Bisbal, la plec comarcal, tindrem un concert de cloenda, tindrem un concert de Nadal que ja el veníem fent, i també tindrem un concert de música coral el dia 12 de setembre, que serà un concert patriòtic amb l'Orfeo Biguetà, aquí al Saló Catalunya de Sant Julià. Després també hi haurà una mostra de manifestacions tradicionals catalanes amb gegants, esbarts, bastoners, això dintre també dels actes de la plec comarcal.
Recuperem el curset de sardanes, que feia anys que no l'havíem fet. Els mesos de maig i juny farem curset i farem la cloenda el dia de la Fira d'Entitats del Poble, on també hi haurà una trobada d'exdansaires de colles sardanistes de Sant Julià, que n'han hagut tres colles, i després també es faran unes exposicions de fotografies de tots els anys amb tot aquest material que puguem recollir i que la tindrem exposada uns mesos. Hi ha l'estelada, com diu el Lluís, que l'estrenarem el dia 4, i per tant, justament aquest dia, 4 de juliol de l'any 2020, es compleixen exactament els 50 anys d'aquella primera ballada. També val a dir que qui va portar per primera vegada a Sant Julià la Flama del Canigó, les tenim aquí. I per tant, la Flama del Canigó ve a Sant Julià perquè gràcies a les fundadores de l'agrupació sardanista, no? I s'ha mantingut fins ara. O sigui, també deu fer 50 anys que la Flama del Canigó ve a Sant Julià. També, com a president del Consell Comarcal, agrair a tothom que fa possible l'aplec comarcal, a les institucions, a empreses i persones, una organització que ve des de l'àrea de cultura del Consell Comarcal d'Osona, que vull agrair a tècnics i polítics l'esforç que hi posen, i per altra banda també agrair a les persones organitzadores que també col·laboren amb el Consell Comarcal, que són l'Àngel Capdeferro, en Joan Codina, i en Joan Perereda i en Toni Mas.